la Lara Whitman va trobar el seu refugi a les Hortes del Ter. Un lloc on respirar, caminar, mirar. Allà, la terra parla, el riu flueix i la vida es mostra tal com és, sense filtres. Hola, em dic Lara, tinc 24 anys i la meva disciplina artística és la fotografia. M'agradaria com un espai com són les Hortes, que d'alguna forma passen desapercebut per moltes persones de Girona, i la feina que es fa aquí es pugui veure representada a partir de la seva bellesa i el seu treball. Jo diria que sempre, per mi, l'art i el fotoperiodisme en general sempre ha sigut una forma de representar o dir alguna cosa que penses que és important o impulsar coses que passen desapercebudes per moltes persones i gràcies a tu posar-li una visió o una importància, sempre he pensat que la càmera i el que fas, on poses tu la càmera és on poses la importància. I per tant, com poder realçar aquestes coses crec que sempre ha sigut com algo que he vist important dintre de la meva feina fotogràfica, vull dir, el que puc fer i el que m'agradaria representar. Doncs seran tot recopilacions de fotografies de diferents dies i diferents èpoques i diferents persones que m'he trobat a les Hortes del Ter. M'agradaria això, poder concretar que sigui d'aquí, perquè crec que també la gent quan pugui anar a veure l'exposició potser veuen parts o coses que mai dirien que és Girona, perquè m'ha passat i això són les Hortes d'aquí, doncs que puguin sorprendre's de que això ho tenen al costat de casa. Crec que sí, crec que el fet de poder plantejar diferents persones en un mateix punt fa que hi hagi una història que en realitat no existeix. I de cop relaciones persones que no tenen res a veure, però al posar-les totes relacionades amb les Hortes sembla que tenen alguna a veure, potser cap d'ells saben un de l'altre i de cop les juntes en el mateix espai. Crec que és maco com veure la societat sempre en conjunt i no en individual. Crec que hi ha com molt de mit amb l'agricultura i molta cosa ara de... Sembla que poder tu plantar les teves pròpies verdures, les teves pròpies fruites o el que sigui, és com algo de persones molt riques que hippies i es compren una masia i fan això, o persones molt pobres que han de fer això. Crec que les Hortes per mi és un lloc en el que hi ha persones que venen aquí literalment per passar el dia i per amor a la natura i a, no sé, tenir un espai que no sigui estar davant d'un ordinador ni davant d'una tele, ni no tot és això sempre. I crec que és lo maco que m'agradaria que la gent pugui entendre que no tot són classes i no tot és el benefici que treus a nivell econòmic o a nivell material, sinó que hi ha molta gent que ve aquí a fer festa, queda amb el col·lega, a plantar i arreglar les plantes és un lloc també de convivència, és molt maco. Que no es rendeixi, que per una persona que s'esforça més que l'altra i que lluita per els seus somnis hi ha 50 que s'estan rendint i val la pena esforçar-se i provar a aconseguir-ho. Jo crec que abans que rendir-te i no intentar-ho.